La plataforma Aturem Hard Rock s'ha reunit aquest matí amb representants de la Conselleria d'Acció Climàtica i asseguren que no hi ha hagut cap avanç pel que fa a l'informe que ha de facilitar la tramitació del Pla Director Urbanístic. Els opositors al projecte han subratllat en la seva compareixença posterior que el departament no treballa amb un calendari clar pel que fa a l'aprovació de l'informe. Des d'Acció Climàtica s'explica que no hi ha cap canvi al respecte i es comprometen a informar de futures novetats. La percepció des d'Aturem Hard Rock, però, és que el projecte està estancat i que no tirarà mai endavant tal com està plantejat, tenint en compte l'encaix normatiu i la situació de sequera que pateix el país. De moment no tenien uns terminis clars, davant que hi ha una dificultat tècnica molt important per aprovar aquests informes d'acció climàtica en relació al pla director urbanístic. Al final estem en el mateix punt en el que estem des de l'any passat. Aquests informes tècnics s'estan intentant fer, s'estan estudiant, però hi ha una impossibilitat molt clara per tal de seguir tirant-los endavant si aquest projecte no canvia radicalment.